before you walk. Sick and tired of running. Some nights I call, 'cause I can see the day coming. Molt bona nit a tothom. Avui encetem ja l'últim acte, l'última sessió del Fòrum 10 d'enguany, del 2021. Un Fòrum 10 que celebra, ja ho hem dit en les altres dues sessions, els 30 anys, i avui ho fem lligar una miqueta, perquè estem de celebració, aquest poble, enguany, ho fem lligar una miqueta amb els 30 anys de l'Escola de Música, i per això ens encetaran aquest Fòrum 10 els membres de l'Escola de Música, el Xavi Guitó i el Biel, que ens tocaran algunes peces. Una mica lliguem els 30 anys de l'Escola de Música amb els 30 anys del Fòrum 10 de Puig-reig. I com deia, estem de celebració perquè fa pocs dies, doncs, també, i encara hi ha l'exposició, estem celebrant els 40 anys de Ràdio Puig-reig, i per la Fira de Sant Martí vam celebrar els 40 anys dels gegants de Puig-reig. Per tant, són uns dies que, doncs, de festa, són uns dies d'alegria, i bé, avui es farà aquest acte, el darrer del Fòrum 10, que el Josep ja us el presentarà. Estem molt contents, ja ho vaig dir el primer dia, de que aquí a Puig-reig tinguem aquest esdeveniment, un esdeveniment que podríem dir cultural, però també un esdeveniment de la comunicació, un gran esdeveniment de la comunicació, perquè des de fa 30 anys aquí, per aquí a Puig-reig, hi passen, doncs, hi han passat i hi passen molts grans actors de la comunicació de Catalunya. Molts. Ja em sembla que amb el programa de mai teniu tota la relació de persones que han passat per aquí. Per tant, ja us deixo amb els ponents d'avui i amb el Josep Genescà. Vinga, que us ho poseu molt bé. Doncs moltes gràcies, alcalde. Bé, i avui tenim una sorpresa molt agradable, perquè, com deia l'alcalde, estem de celebració. I aquesta celebració ens la porta l'Escola Municipal de Música de Puig-reig. L'Escola Municipal de Música de Puig-reig també fa 30 anys que va néixer, per tant, som una mica cofamiliars en aquest aspecte, i per tant, doncs, el que fem és donar la benvinguda a en Xavi Guitó, que és mestre director de l'Escola Municipal de Música en l'apartat de piano, i avui vindrà amb un dels seus alumnes també de l'escola. També hem d'agrair, doncs, a la Carme Altimires, directora de l'escola, que ella ens ha proporcionat precisament, doncs, aquest esdeveniment, un esdeveniment que ara podrem veure amb el Biel a la trompeta, Biel Fígols, que segur que ens sorprendrà. El Biel, que d'aquí cap al conservatori, això és el que vols. Doncs endavant, quan vulgueu, amb aquesta petita sorpresa que ens voleu donar. Ara tocarem peça per concurs de Lucien Picabans. Thank you.
Thank you.
Gràcies, Xavi. Gràcies a l'Escola Municipal de Música de Porreig, que per molts anys puguis tocar aquesta trompeta i que la puguem veure ben lluny. Puguem veure al Liceu, puguem veure l'Aplau de la Música, allà on sigui, triomfant. Moltes felicitats, Rial. Gràcies. Gràcies per seguir. Ja ho veieu, la música també ens serveix per iniciar aquesta taula rodona, diguem-ho així, aquesta forma de parlar de la ràdio, perquè la ràdio és música. I l'Escola Municipal de Música de Porreig fa 30 anys i, home, per nosaltres ha sigut una gran sorpresa que volguéssim participar doncs, en aquest acte, un acte que, també nosaltres celebrem conjuntament aquestes efemèrides dels 30 anys amb el fòrum. Bé, estem parlant de ràdio i quan parlem de ràdio, parlem de ràdio d'aquí, però també parlem de ràdio a nivell nacional i internacional. Per poder parlar del futur de la ràdio i del present, tenim amb nosaltres, començarem per aquí, per la meva dreta, tenim nosaltres a Sintoniki. Sintoniki és periodista, professor de l'Autònoma, director del programa L'Altra Ràdio a Ràdio 4, que porta 42 anys en antena i que sempre ha tingut el fòrum 10 sempre present a la seva emissora. Per tant, des d'aquí, Cinto, gràcies per ser aquí. Tenim també la Joana Vallès. La Joana Vallès fa molts anys que ens coneixem, però ella en aquest moment ostenta un càrrec de responsabilitat, de molta responsabilitat dintre els mitjans de comunicació, bàsicament els que estem associats a la xarxa de comunicació local. Ella és la directora de continguts de la xarxa de comunicació local. Benvinguda, Joana. Gràcies. Tenim Joan Maria Morros. Joan Maria Morros, si el vinculem a la ràdio, diem que està dirigint els serveis informatius d'una de les emissores més escoltada de Catalunya, per tant, de RAC1, però també té una altra pota que també li pesa, que és la de degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya i gran home de ràdio. Benvingut. Moltes gràcies, bona tarda. I també tenim el senyor Oriol Duran. Bueno, Oriol. Oriol. Doncs tenim l'Oriol Duran. Ell fa un moment que ens deia que és també... va néixer radiofònicament en una ràdio a Sant Quintí de Mediona, al Penedès, i que doncs, li ha portat molts records aquesta exposició que ha vist i també doncs, quan hem estat a la ràdio. Oriol Duran en aquest moment ostenta un dels càrrecs més importants que tenim a Catalunya als mitjans de comunicació, com és el de secretari de mitjans de comunicació del govern de la Generalitat. Per tant, benvingut, Oriol. Moltes gràcies. Bona tarda. Avui presentem aquest present i futur de la ràdio. Jo us deia a dalt que la ràdio sempre ha sigut una cosa per nosaltres, una cosa propera, una cosa que tots ens hem sentit identificats. I això ho hem vist quan estàveu a l'exposició, que alguns deien que això jo ho havia fet així, ho havia tocat d'aquesta altra manera, no havíem tingut. A mi em recorda aquesta ràdio. Per cert, les ràdios que tenim a l'exposició són de l'alcalde. Ens les va deixar l'alcalde? Doncs són de la família de l'alcalde. Bé, però la veritat és que fan goig. N'hi ha 5, però n'hi podrien haver 20, em sembla, o 22. 30, més. Doncs imagineu-vos. Una per any. Sí, tenim un museu, tot un museu de la ràdio.
I el que volíem dir és això, no? Segurament que tots nosaltres, els que estem aquí, tots la ràdio ens ha servit per alguna cosa, no? Alguns ens hem, com hem entrat a escoltar la ràdio? Com ens hem identificat a la ràdio? Per què escoltem la ràdio? Per què ens agrada la ràdio? Bé, doncs això és d'entrada el que penso que hem de saber una mica encara més. Bé, ens ho han dit a dalt, però aquí crec que ho podem matitzar encara més. I és que avui parlar de ràdio és parlar de moltes coses. És parlar de xarxa, és parlar de podcast, és parlar de novetats, però també és parlar de retrobar o de recollir o de intentar de mirar el passat per construir el futur. Això és el que en deia el Cinto fa una estona i la Joana. A mi m'ha quedat una cosa que segurament que tots vosaltres també hi entrareu, és el que ha dit la Joana. I començaria per tu, Joana. Una de les coses que m'ha quedat l'atenció és la forma que tu vas entrar a la ràdio, no? D'alguna manera. El que és la ràdio és novel·les, no? Aquesta, la ràdio és novel·les. Explica'ns una mica el per què t'has fixat en la ràdio és novel·les i t'has volgut identificar això per dir la ràdio és novel·les és el que a mi em va fer entrar al món de la ràdio. Bé, primer que res, gràcies per convidar-me i per poder formar part dels ponents doncs, que han participat durant aquests 30 anys. Moltes felicitats pels 30 anys del fòrum, pels 40 anys de la ràdio, pels 10 anys, crec que has dit, de l'Escola de Música. Felicitats amb aquest nano, que se'l veu molt, molt d'esperi i amb moltes ganes. I sobretot moltes felicitats al poble de Puig-reig, que hagi tingut la paciència d'aguantar 30 anys parlant de comunicació, quan els que ens hi dediquem a vegades no sabem ni per on va. Vull dir, i més amb aquestes hores d'un dissabte a la tarda. A veure, jo ho deia, jo he estat vinculada a la ràdio, he tingut sempre molta relació amb la ràdio, jo personalment mai he fet ràdio, però quan a mi em diuen ràdio el que recordo és, jo sóc d'un poble del Priorat, un poble molt petit, molt més petit que Puig-reig, 450 habitants, i recordo la ràdio que tenien, aquella que estava allà al menjador, maca, no hi havia tele, i la ràdio quan la meva mare la posava per escoltar la novel·la, la radionovel·la de la tarda, no? Que amb aquelles músiques que t'atreien i que t'enganxaven. I el que em permetia aquella, el que ens permetia aquella ràdio, aquell aparell, era anar més enllà del poble, no? D'un poble tan petit, sorties al món a través de la ràdio. A més, ara, de gran, no? Me n'he donat... Vull reflexionava, no? Pensava... Segurament hi havia aquella passió per les radionovel·les per a veure coses noves, per a escoltar coses noves, però sobretot les dones que érem les grans o eren les grans seguidores de les radionovel·les perquè se sentien identificades amb unes heroïnes quan elles cada dia eren les heroïnes de casa seva sense que se'ls valorés el fet de que cada dia es llevaven fent l'esmorzar, fent el dinar, preparaven el sopar de tothom, netejaven la casa, netejaven la roba i feien molta feina, l'home anava al tros, les dones anaven allà, i eren unes heroïnes anònimes. I segurament amb aquelles radionovel·les que també les protagonistes eren persones, doncs, s'hi veien reflectides. A partir d'aquí, la ràdio sempre ha acabat sent la meva amiga, la meva companya, la que ha anat amb mi, la que m'hi he barallat, la que li he dit, la que no s'hi ha tornat, perquè jo em barallava amb la ràdio, però ella no em contestava, però em parlava, m'entretenia i m'informava. I això no ho veig, només ho trobo amb la ràdio. Aquesta és per a mi la presa de la ràdio i la identificació que cada un de nosaltres, la meva mare... a les radionovel·les, com moltes de les senyores que esteu aquí segurament, i tots els altres, els joves amb la música, ens sentim identificats. És una part de nosaltres, la ràdio. Sí, tu també parlaves de ràdio, la ràdio que anava molt més enllà del que és una emissora de ràdio. Tu parlaves d'emissores de ràdio, no? És que a Catalunya, i bona tarda a tothom, evidentment, i felicitats, com proves, subscric totalment les felicitacions de la,
Joana, a Porreig pels 30 anys del Fòrum, 40 de la Municipal, com deia Josep Genescà, des de la primera edició l'altra ràdio de Ràdio 4 n'ha parlat, fent 42 en antena, i és des d'aleshores que a través del gran Manel Sorribes, que coneixes prou bé, n'ha parlat el programa nostre, no? I també molt content, jo que sóc docent associat de l'Autònoma, en el 50è aniversari de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la UAB, menció d'honor dels Premis Nacionals de Comunicació, doncs també una satisfacció perquè jo fins i tot he conegut alumnes de Porreig, un molt particular i molt especial, que tampoc venia massa a classe perquè és quan estava concursant el cèlebre concurs dels cors, diguem-ne, de TV3, com es deia, el programa... El Jovineto. Sí, el Jovineto, i el programa era el Happy Day, no? El Happy Day. Aquell nano que jo el vaig tenir en seminaris, que era tot un personatge i que no els que l'hagués pogut tractar gaire, però hi ha hagut gent molt bona també estudiant a l'Autònoma, i ara vaig al tema ràdio. Mentre és el gran Roger Saperes, que jo el vaig conèixer també a primer, nano extraordinari, comunicadors molt potents. Doncs què té la ràdio de diferent? Una, la ràdio és molt senzilla i això és molt bo. Si us fixeu, Porreig ara disposa d'element audiovisual i televisiu, però fa poc. Era molt difícil tenir televisions locals. Penseu en la gent de Cardedeu. Cardedeu va començar-la amb unes dificultats tècniques brutals. Cardedeu, que no és municipal, ni la ràdio ni la televisió. Sorgit no de les forces polítiques, sorgit de la societat. Les municipals tampoc sorgeixen ben bé de les forces polítiques. Interessant. Sorgeix de radioaficionats, radioaficionades, gent de cultura, d'entitats, i després, evidentment, tenen el suport de regidors, de persones del món de la política. Però no ve de l'ordre directe. Però fixeu-vos quantes televisions locals municipals hi ha a Catalunya a la TDT. Moltes tenien llicència i van haver de renunciar pels costos econòmics i la dificultat tècnica que suposa estar en un múltiplex de la TDT. La ràdio dia d'avui segueix sent tan senzilla i tan fàcil de fer servir que el que diu la Joana, avui, per exemple, traduït al català i a l'any 2021, els serials que escoltava la seva mare, transformats no en serials sinó en episodi de podcast de tipus, en aquest cas, mensual, tenia una gent magnífica que es diu Verícit Sulfúric, nois i noies d'uns 25 a 30 anys, una alumna de l'Autònoma, l'Anna Ferrer i el Bertí, els altres del doblatge, gent que ho fan en català, gent que ho fan per amor a l'art, les municipals no s'entenen sense fer-ho per amor a l'art, la gent en general no cobra per fer ràdio municipal o ràdio del tercer sector, només cobren els que fan ràdio professional privada o ràdio professional pública. Per tant, valorar la feina en llengua catalana també de la ràdio, la normalització del català no s'entén sense les municipals, però ho fan per amor a l'art. Aquest és el gran punt. Vull dir, una mica la tristor de la llengua catalana. Si no hi ha aquesta, diguem-ne, activitat altruista, no acaba de funcionar les coses. Ja sé que hi ha municipals que tenen gent, diguem-ne, en plantilla. Comentava, diguem-ne, el nostre secretari de Comunicació, la zona del Penedès, Ràdio Vilafranca, una emissora extraordinària on hi ha uns quants companys i companyes que hi treballen. Ell va estar treballant a Canal Blau, Canal Blau té també televisió local molt potent, estem parlant de Vilanova i de Geltrú, també hi ha gent que cobra per fer programes, en cap cas vull dir que tot sigui gratuït. Però quanta gent deu haver-hi de comunicació local que cobri amb una emissora municipal o televisió local? Poca. Però és molt difícil fer televisió, ara s'ha anat simplificant. I aquesta gent de Verícit Sulfúric, que ara us deia, ho fan de manera altruista, generen des de fa 7 anys un podcast de magnífica qualitat de ficció. Per què? Perquè ho fan des de casa, amb un aparell propi, micròfon, Audacity, ells treballen amb un altre sistema, diguem-ne, diferent, que es diu Audition, o multipistes, però volem dir, amb un cost econòmic molt baix perquè només paguen les músiques que tenen llicència, escriuen les obres, les locuten, les adapten. Què vol dir? Que és curiós que la ràdio que ara farà 100 anys a Catalunya, la d'aquella Ràdio Barcelona, del Passeig de Gràcia número 1, Hotel Colón, on va haver-hi Ràdio Nacional d'Espanya durant molts anys, que jo en vaig començar a fer ràdio, jo em vaig conèixer Josep Genescà les primeres vegades que va venir en allà i que moltes vegades ha entrat més per línia telefònica, la senzillesa de fa 100 anys, encara diem a dia d'avui, amb el podcast i en formats digitals, amb moltes més possibilitats per aquesta gent jove, es manté. Jo crec que aquesta és la gran força de la ràdio. Qualsevol de vosaltres, jubilats, jubilades, persones de qualsevol tipologia, de qualsevol estatus econòmic, avui podríeu fer ràdio a l'emissora municipal de Porreig,
si teniu ganes de fer-la de franc, i segur que ho esteu fent molts de vosaltres, i alguns fa molts anys. És un gran vehicle d'expressió, però és que podríeu fer-ho perfectament amb una entitat de Porreig, la mateixa Escola de Música, demà mateix pot generar un podcast sense cap problema amb música feta per ells, que no s'hagi de pagar drets, com aquest noi magnífic que ha tocat ara, i podria generar un podcast parlant de les seves activitats sense haver de passar pels sedars d'una emissora gran, com pot ser RAC, com pot ser Ràdio Nacional d'Espanya, com pot ser Catalunya Ràdio, que suposaria, diguem-ne, unes clares limitacions. Per tant, jo crec que aquesta és la força. La força de la ràdio està amb les persones i amb la simplicitat de les eines tècniques. I aquesta jo crec que és una cosa que persona en el món digital s'ha transformat. I acabo. La gran avantatge del món digital és que Ràdio Porreig, una emissora modesta d'aquesta localitat, diguem-ne, tan petita com és Porreig, ara ja vaig, diguem-ne, a la contra vostra, evidentment, en tota cordialitat, es pot escoltar des de Nova York. Això, inclús els que encara, diguem-ne, deuen ser més petits que vosaltres, que jo sí tinc una gran simpatia, els de Gans, els d'Arenys de Mar, la municipal d'Arenys, que és la de Gana, ja fa anys que s'escolta, diguem-ne, a Nova York, perquè estan en streaming. Això és molt bo. Abans no passava. Quan jo vaig començar la ràdio eren emissores lliures i alternatives, i la gent que feia ràdio a les emissores lliures i alternatives, que hi havia moltes feministes, hi havia molts col·lectius LGTBI a Barcelona, hi havia molts col·lectius, diguem-ne, també anti-OTAN, molts col·lectius, diguem-ne, ecologistes, eren emissores alternatives, emissores lliures que abastaven només la zona metropolitana com a principi Ràdio Porreig. En quants vaig sortir a vosaltres? Dos vaig. Arribau a Berga, al principi? Justet. Però justet. Justet perquè no n'hi havia cap més. Clar, bueno, però vull dir... Estava totalment net. L'abast vam ser la primera. Era Porreig i gairebé, para de comptar, i sort que Berga està a prop, perquè volem dir, era pat. Ara que la mateixa empenta, que les mateixes ganes, pugueu tenir un abast universal i que qualsevol persona de Porreig a Nova York us pugui escoltar sense un cost econòmic desmesurat per l'Ajuntament, que seria una altra qüestió, i bueno, és que l'Ajuntament s'està gastant aquí una pasta que podria tenir una escola de música, però sort la té. Amb uns costos econòmics baixíssims o la gent de Verícid Sulfúric que pot posar el seu podcast, evidentment, d'una manera totalment econòmica i factible, això és la força. La força està amb aquesta, diguem-ne, unió, no? Les ganes de la gent de comunicar-se i la possibilitat tecnològica que ofereix el llenguatge, diguem-ne, sonor i radiofònic. Joan Maria, a dalt la ràdio has parlat del que deia ell, de la força de les persones. I a mi m'ha recordat doncs, l'edat que vas començar a la ràdio, 17 anys. Sí. Jo vaig començar als 17 anys, deixa'm, abans de continuar em sumo les felicitacions, evidentment, dels 40 anys, dels 30 anys, dels 10 anys. M'agrada que els anys acabats amb 1, amb vosaltres us proven bastant bé amb la qual cosa, això és una alegria. Jo des que era molt petit a casa, amb els pares hi havia transistors a la cuina, al menjador, a l'habitació on hi havia la planxa, on jugàvem fins i tot, i sempre tenies el so de la ràdio, no? que anava acompanyant. O sigui, és a través dels pares que entres en aquesta educació i en aquesta necessitat que tens d'anar posant la ràdio perquè t'expliqui coses, perquè t'acompanyi, perquè t'entretingui. I a partir d'aquí, jo me recordo que els hi vaig comentar als meus pares un dia ja que es van posar a riure de l'ocurrència, suposo, que del nen, que jo volia ser com aquells senyors que hi havia dins de la ràdio i que els explicaven coses. Vaig passar després per altres somnis de vull ser això, però sempre hi havia, en el fons, voler-me dedicar a la ràdio. I d'avorrits que van estar, coneixien un noi que treballava, jo soc d'Igualada, aleshores allà hi havia una emissora que era Noia Ràdio Cadena 13, suposo que potser alguns us han recordat d'aquesta xarxa d'emissores, i vaig tenir la sort que li vam poder dir, escolta, pot venir aquí, ni que sigui un dia a la setmana, i a veure si li agrada o no li agrada. La pega és que vaig començar anant-hi un dia i em va agradar. I després van ser dos, i després van ser tres, i després gairebé van ser 7 dies a la setmana, perquè sempre podies participar en algun programa, en algun informatiu, esports, el que fos, no? Fer entrevistes i explicar el que passava a la ciutat. Com deia la Joana, la ràdio forma part de nosaltres, és a dir, està absolutament sempre al costat de les nostres vides, és a dir, des d'aquell transistor fins ara a través del telèfon mòbil. Jo crec que moltíssima gent el que fem és escoltar
la ràdio moltes vegades al dia amb totes les facilitats que tenim. És a dir, moltes vegades s'ha anat parlant de la crisi de la ràdio, que si aquests avenços tecnològics el que faran serà posar la ràdio en qüestió, però és que això no ha estat així. Totes les novetats que hi ha hagut tecnològiques ens les hem fet nostres, i això el que ens ha donat és una força que ha anat engrandint-se cada vegada, no? Abans comentàvem, quan estàvem a l'estudi, que durant el temps més, durant el confinament, ara fa un any i mig, tots els que fèiem ràdio vam poder fer ràdio d'un dia per l'altre a través de les innovacions tecnològiques que hi havia. És a dir, actualment, amb una aplicació que qualsevol de vosaltres es pot baixar al telèfon mòbil, nosaltres podem fer una entrevista o una intervenció d'un col·laborador, d'una persona de l'equip d'informatius, amb la mateixa qualitat de so com si estigués allà. És a dir, nosaltres vam poder fer ràdio des de casa, nosaltres i totes les emissores, és a dir, la xarxa, Ràdio 4, Catalunya Ràdio, absolutament tots, des de casa. I encara hi ha moltes emissores que tenen la majoria de la gent a casa seva fent programes que, si no fos perquè et diuen que estan a casa seva, perquè això també ho hem d'explicar, no te n'adonaries, no? Tota aquesta força que té la ràdio, tota aquesta màgia, tota aquesta capacitat que tenim tota la gent que ens hi dediquem i que ens l'estimem, és el que fa que haguem superat totes les etapes en què hi havia molta gent que es podia posar en qüestió. La portem tant a dintre que, de fet, jo al matí, mentre estic per casa, és a dir, anar fent coses abans de marxar, sense que et diguin quina hora és, a través del que vas fent a cada secció i a cada moment, tu saps si vas bé o no vas bé el dia. És a dir, més o menys nosaltres a RAC1, de quarts de vuit a les vuit del matí, fem una part del programa del Jordi Basté, del Món a RAC1, en què anem fent diferents seccions. I més o menys saps que quan estem fent la premsa comarcal hauries d'estar sortint de casa. Perquè si no vol dir que ja comences a anar una miqueta tard. O és igual, o si vas amb autobús, jo quan anava, ara m'he acostumat a anar a peu a treballar, que quan anava amb autobús sabia que quan passava per Plaça Molina havia d'estar escoltant aquella secció, perquè si no vol dir que ja començaves a anar tard. Ho tens tot tan interioritzat i forma tanta part de tu que aquest és un èxit que això és absolutament indestructible. I això és des del moment en què la Joana escoltava les radionovel·les o quan jo estava a casa els pares jugant i escoltant la ràdio de fons, a l'actualitat, amb el podcast o amb l'emissió en directe. És a dir, tenim una força que és absolutament, jo crec que, imbatible per part de qualsevol altre mitjà de comunicació. Diem el nom de l'aplicació perquè algú potser us pot interessar, no? Fent pedagogia, no? Reportit. És gratuïta. És gratuïta. És una aplicació que nosaltres internament, no sé com ho diu, vosaltres us diem Merlin, però és això, és a dir, si haguéssim d'entrevistar, per exemple, a l'Oriol, que ell ja la té, seria dir, escolta, Oriol, baixa't aquesta aplicació que ja la tens i només t'has de connectar amb aquest canal, dones un correu, una clau, la clau de ser és la contrasenya, i a partir d'aquí és com si el tinguéssim a l'estudi. De fet, jo la tinc perquè me la veu fer instal·lar. I n'hi ha una altra. Per parlar de la llei audiovisual fa poc. Fa 3 setmanes. És la Clempit? Has dit? Reportit. Reportit, i una altra que és també gratuïta, es diu CleanFit, que és la que coneix també. CleanFit és la que estem utilitzant nosaltres. Ho dic perquè aquí ve, és a dir, la gran possibilitat que particulars, escoles, Catalunya està ple d'escoles, que estan fent coses en llenguatge sonor i que ho poden, diguem-ne, fer escoltar a través d'internet, no a través de la freqüència modulada. No? Bé, i l'Oriol Duran, ell és, com us he dit, secretari de Mitjans de Comunicació del Govern, i ell precisament va néixer també periodísticament amb una emissora de ràdio, no? Concretament Antena Penedès. Ràdio Antena Penedès. Ràdio Antena Penedès. Acrònim RAP. Bon menjar. A l'all cremat. Sí. RAC, RAP. No, però sí, de veritat, es feia rap, servir sí, RAP. Ràdio Antena Penedès. Jo sóc de Sant Quintí de Mediona, que és un poble d'uns 1.500 habitants, i la ràdio, a diferència d'aquí Puig-reig, no estava a la cinquena planta de l'Ajuntament, estava als baixos. Llavors això era molt divertit perquè l'Ajuntament sempre estava obert. La gent de la ràdio tenia clau de l'Ajuntament. I crec que aquesta història, a més, és una història que molta gent us pot explicar coses similars. O sigui, la història de Sant Quintí no és realment excepcional, perquè un grup de joves en el seu dia van començar a fer ràdio, van comprar uns aparells i van acabar l'Ajuntament, com hi participava, cedint-los un local. I així va acabar. Jo devia tenir
13 o 14 anys i un dia un que ja sorties a la nit em van dir anem a la ràdio. Jo vaig pensar, ostres, anem a la ràdio. I vam entrar allà i hi havia una taula de mescles, Eckler, negra, de discoteca. I després, quan n'aprens una mica, saps que allò era una taula de discoteca, dos plats, vull dir tocadiscos, però eren professionals, amb patinador i tal. I a més, com que tot era voluntari i tot eren amics, em van dir, seu i parla. I érem tres amics i vaig adonar-me'n que jo era el que més xerrava. Total, que el primer dia vam començar a tirar discos de 33 a 45, no sé si coses així, ho presentaves, llavors te n'adonaves, deies ai en antena, ho canviaves, però va començar a ser una part. Va passar que aquell micro, aquell formigueig, es va anar acostumant i bé, a partir d'aquí vam començar a fer ràdio de manera habitual, vam anar parlant pel micro i en aquella edat en què tens 17-18 anys i no saps què vols fer amb la teva vida, em van dir què vols fer, jo vaig pensar, home, jo a la ràdio m'ho passo bé, m'agradaria seguir fent ràdio. I així va anar, aquí estem, no? Vull dir, després d'estudiar periodisme i de començar fent periodisme, després la vida m'ha anat portant per altres llocs, però encara continuo pensant que segurament si no hagués entrat aquell dia en aquells baixos d'aquell ajuntament, ara no sé on estaríem, perquè... I quan es parla de màgia a la ràdio sempre penso que segurament va haver-hi un punt iniciàtic. Amb això el que m'agradaria també és mantenir i apostar per aquestes ràdios municipals, per aquestes ràdios voluntàries, per aquestes ràdios que agafen gent i que els deixen que estirin a parlar, no? Que segurament RAC1 no us ho podeu permetre, però en canvi les ràdios municipals doncs, els hi pots donar una determinada hora, els hi pots fer de classes, els hi pots donar confiança, donar-los micròfon, i fa que moltes vegades hi hagi molta gent que arribin molt lluny en el món de la ràdio i d'altres que de cop i volta decidim que el camí no és aquest. Però sí, no? Que molts cops serveix d'escola, serveix d'inici, de punt de partida i també d'espai on encara et permeten divertir-te tota aquella gent que es dedica a mil altres coses però que té en la ràdio un hobby. Hi ha una cosa que m'agradaria apuntar. A veure, tot el que estàvem dient i el que deia el Joan Maria, no? Que la pandèmia ens ha portat a poder fer ràdio des de casa o del Cinto, ara es fa molt fàcilment, es fa ràdio, però hi ha una cosa que per a mi és molt important, és què hi ha darrere la ràdio. O sigui, les noves tecnologies ens poden permetre fer una ràdio fàcil, però si al darrere no hi ha una passió, la passió periodística de fer ràdio, no la farem. Ara ens quedarem que la digitalització, no? Tu ens apuntaves quan parlàvem amb tu, no ara, sinó quan ens vas convidar, ens deies parlar de la digitalització de la ràdio. Vale. Sí, però el que ens ha de fer totes aquestes tecnologies, totes aquestes noves eines, és fer-nos-ho fàcil. Però al darrere hi ha una passió per a fer ràdio. Si no mantenim aquesta passió per a fer ràdio, no farem res. Fins i tot més baix, no? O sigui, la ràdio és dialogar. És dialogar. Cops, és parlar. Exacte. O sigui, ara tots tenim i destaquem que quan hi va haver pandèmia vam poder fer ràdio i poder fer tele des de casa. Cuidado. Per què? Perquè les tecnologies ens ho permetien. Però hi ha una cosa més important, que és que la vam poder fer perquè al darrere hi ha aquest sentiment de voler informar. Perquè per molt que les tecnologies ens ho haguessin permès, si al darrere no hi hagués hagut aquesta voluntat personal d'informar, de sortir, d'explicar, de compartir, no s'hagués fet ràdio. Tan important és la part tècnica com la part personal, o la part professional o personal de voler aprofitar les ones, la xarxa, a transmetre. No? No haguéssim fet... Sí, a la pandèmia hem fet moltes coses, ens hem hagut de reinventar, hem hagut de fer nous formats. Ens ho han permès les noves tecnologies, però si no haguéssim tingut aquesta voluntat i aquesta passió, no ho haguéssim aconseguit. De fet, això és el que, lligant una mica també amb el que deia l'Oriol, si als 14 anys o quan jo vaig començar als 17, que et posen a l'estudi, no? I estàs allà, tens els micròfons amb... És a dir, que ho veus amb un respecte absolut i està, veus el tècnic que està fent el compte enrere i s'encén el llum vermell. És a dir, tota aquesta adrenalina, tota aquesta passió és el que ha fet que després d'aquest primer dia diguessis
Ostres, és que això està molt bé, vull un segon dia i vull tornar-m'hi a dedicar. I aquesta passió, de fet, no la perds mai. Jo aquest estiu, jo ja fa uns quants anys que no faig antena habitualment, excepte casos molt puntuals de substitucions en alguns programes informatius, però aquest estiu sí que vaig fer un informatiu especial per l'incendi de Santa Coloma de Queralt a la una de la matinada de diumenge a dilluns. És a dir, vam estar preparant, però consideraven que la programació no es podia acabar a la una, després d'haver fet un seguiment durant tot el dia, amb entrevistes i actualització, i vam fer un programa, i el vaig fer jo d'una a dues de la nit, doncs fins i tot en el moment en què el presentador d'esports, el Damià Aguilar, em va donar pas, aquells primers segons de nervis encara els tens, i perquè tens la responsabilitat d'explicar a la gent el que està passant, el que ha passat i cap on pot evolucionar en aquest cas un incendi, que en aquell moment era el més important que teníem al país i que, a més a més, a mi em tocava una mica de vora perquè jo coneixia, és a dir, moltes de les fotografies que havia vist les tenia fresques a l'imatge perquè són molt a prop d'Igualada, no?, d'on jo soc. Però aquells segons inicials que tens aquella responsabilitat que dius, ostres, estàs ara, tens... És igual, la quantitat de gent que sigui, que t'està escoltant, que els tens a l'altre cantó, que estàs d'alguna manera dialogant amb ells, tot i que no hi ha interacció en aquell moment, Tota aquesta passió és el que fa que l'èxit sigui absolutament desbordant d'aquest mitjà. La passió i les ganes de comunicar són la clau i la mare dels ous d'aquesta qüestió. És com aquest noi que toca la trompeta. Que noi, si no té ganes, si no hi ha il·lusió, a banda del talent i de l'esforç i dels mestres i tot, però ha d'haver-hi alguna cosa, diguem-ne, prèvia, que és aquesta qüestió. No? Si estéssiu amb mi allà a la facultat, que jo estic bàsicament amb noies de primer curs, hi ha més dones a l'Autònoma estudiant periodisme i comunicació que homes, però aquelles dones i aquells homes joves que estan allà, a primer, inclús gent que no ha fet res, en seguida notes, d'alguna forma, qui té alguna cosa, qui té ganes, qui té energia. Però ara jo vaig una mica més enllà i una mica per començar a treure temes una mica més provocadors cara al futur. Aquestes mateixes ganes, jo crec, les té, per exemple, la gent jove que es posa davant a fer directes amb una cosa que ara té molt d'èxit, que per mi, tal com està ara, seria pura ràdio, però ja sé que hi ha imatge, que seria, per exemple, Twitch. Twitch és un portal d'internet on la gent fa bàsicament directes. D'aquí ve la ràdio en directe, perquè ja sé que el que està gravat es diu podcast i que és pur àudio i que és el mateix llenguatge sonor. Diem-ne, hem fet un programa amb el Josep, doncs aquí a Ràdio Porreig, tu el deixes anar allà, el col·loques i dius que és podcast, queda la carta, queda distribuït, és pur so, és llenguatge sonor, no hi ha cap diferència, i es diu podcast, com per exemple els companys de RAC1, que han vist que necessiten expandir el seu negoci i estan distribuint podcast de sexe, podcast de cuina, podcast de turisme, que no el tenen en antena, però que ho distribueixen, podcast d'història, diem-ne també, molt bons, i Catalunya Ràdio no en té 10 o 15 com RAC1. Catalunya Ràdio en deu tenir, diem-ne, un centenar com a mínim. Han fet un esforç desmesurat. Ràdio Nacional d'Espanya en castellà tenen solo podcast. Això per mi és exactament igual que la ràdio, l'únic que ha distribuït en podcast. La gent jove sembla que vol això. La gent jove no escolta la ràdio. La gent jove, com a molt, pel que jo observo, escolta bàsicament el futbol, Joan Maria Pou, quan hi havia el Puyal Puyal, els companys de la TDP, ara que hi haurà el Barça espanyol, hi ha gent jove que encara escolta la ràdio pel futbol, escolta la ràdio per alguna altra qüestió, però se'n van a buscar continguts musicals, no los 40 principales ni les fórmules musicals de Flash que va crear el Miquel Calçada, que tu vas tenir aquí el primer fòrum, no?, amb el Germà Cuny Petit, a l'any 90 i pico, no?, que també ho vam dir a l'altra ràdio abans que sortís Flash, doncs també van tenir l'amabilitat de venir al programa. La gent va cap a aquest tipus d'audiència, per això jo deia Verícit Sulfúric, que és un podcast en català de dramàtics. Això pot agafar gent jove. RAC1 sap que la gent jove l'agafarà bàsicament per allà. No dubto que també hi haurà gent jove que escolta l'Incombustible Clapés, que escolta el Magnífic Basté i tanta gent extraordinària. No? Però jo crec que van més pels esports, van més pels Saperes, pel Dani Aguilar, per tots aquests companys que són molt valuosos, molt bons. RAC1 va tenir un gran encert. Va agafar gent molt jove al grup Godó. No va agafar gent gran. Això, interessantíssim. Ara ja ho són pares de família. Però hi ha un d'aquests professionals que s'hi ha anat, o ha volgut deixar-ho. Jo el vaig conèixer d'alumne, jo no l'he tractat més, que és el Gerard Romero, generació Saperes. Primer de l'Autònoma, jo conec aquests dos nanos. Aquest noi està a Twitch, des de Vilanova i la Geltrú,
fent continguts per Twitch. I ell s'intentarà guanyar la vida. Ell parla d'esports, potser l'heu escoltat vosaltres, el Romerito, que li deien, Gerard Romero, que ha estat a RAC1, que ha estat també a Ràdio Barcelona un temps i que ara ha deixat RAC1. I està a Twitch. Aquell nano es posa a banda de càmera i explica coses en directe. I ho fan moltes dones i ho fan molta gent jove. Això té molta clientela. Al principi era bàsicament videojocs. Ara parlen de tot. Aquest deu parlar de futbol, els altres parlaven del cor, els altres, si fos un twitchero d'aquí de Porreig, podria parlar de l'escola de música o el que sigui, i no dubto que inclús haurà d'haver-hi gent que potser també parla de política a Twitch, però va més per l'entreteniment, entenc. Aquí, que seria com la continuació de YouTube, els youtubers, aquesta gent que també he tingut, per mi és pura ràdio, però amb càmera. Però aquesta gent es basa en la força de les ganes de comunicar, que jo no despreciaria. Inclús moltes dones que se dediquen a allò que diuen influencers, si parlen, moltes dones, gent jove, noies joves, parlen de maquillatge, parlen de moda. Altres parlen també de futbol. Jo tinc moltes alumnes que parlen de futbol, evidentment, o inclús de futbol femení. No? Evidentment, la injustícia de les dones, diguem-ne, de la separació, que ara es comencen a queixar, de sous i tot, una vergonya. No? L'esport femení, mateix valor que el masculí, però tractat, diguem-ne, com a quarta regional fins fa poc i ara potser com a segona regional, i tant de bo que d'aquí quatre dies tingui el mateix valor. No? Les dones de Barcelona, sabeu que són campiones d'Europa, doncs escolta, van ser les dones, no els homes, paciència, per mi té el mateix mèrit, no li trobo cap diferència. No? Waterpolo, Sabadell, campiones del món, campiones olímpiques, selecció espanyola, les dones del Sabadell, dones que estudien, dones que treballen, són esportistes d'èlit, tenen més currículum que el Messi, de campionats internacionals. Són dones, bueno, foten waterpolo, estan a Sabadell, Pues, quin problema tenen? Tenen la mateixa vàlua, l'únic que estudien, retreballen i són dones magnífiques. Aquestes dones que es comuniquen, aquests homes que es comuniquen joves, tots tenen ganes i parlen amb el llenguatge d'aquesta gent. I algú de la ràdio també ho intenta fer. Ho intenten fer els companys de Catalunya Ràdio en programes d'adolescents, Adolescents XL. Ho he intentat fer Flash, no ho diguis als pares, Flash potser ja fa 10 anys que ho va intentar-ho, buscant un tipus d'audiència. Amb gent jove. Hi ha una noia que jo no la conec de res, que es diu Canet, que és una molt bona comunicadora, que també surt per TV3. Aquesta gent fa coses a internet i fa coses també a la ràdio convencional d'ICAT-FM, si no em falla la memòria. Per tant, aquest punt, no hem de perdre de vista que jo crec que la ràdio perdrà bastanta audiència, però la manera d'explicar les coses, ni que sigui amb una càmera davant, és pur llenguatge radiofònic, perquè aquests nois i noies a casa seva no tenen mitjans. El que s'ha de posar la gorra es posa la gorra, el que s'ha de fotre un xandall, el xandall. El que s'ha de maquillar o va amb el cabell de color taronja anirà el cabell de color taronja. Però no tenen la potència visual de Telecinco o de TV3 per presentar-se davant de càmera. Tenen la força de la seva paraula i del que volen dir. I aquest és un punt interessant que coexistirà. Jo crec que la ràdio el que ha fet és encomanar molt de la seva manera de fer les coses i dir les coses a la gent que fa coses a YouTube, i a la gent que està fent coses a Twitch, i no cal dir, evidentment el llenguatge és el mateix, a la gent que fa coses en podcast. Jo no estic 100% d'acord. Jo discrepo bastant. Perquè segurament pot haver una pèrdua d'audiència, no dic que no, però els joves, quan hem sigut joves, jo quan era jove volia escoltar música, escoltava los 40 principales i punto. El dia que vaig començar a fer la declaració de renda, això va canviar. Perquè clar, se treuen les ganes, no sé què, has d'escoltar el que passa i tota la història, i tornes al mitjà tradicional. Si peta alguna cosa aquí baix, te n'aniràs al mitjà tradicional. Quan vols estar informat, te'n vas al mitjà tradicional. És, o sigui, l'altre, el que tu, és veritat, és més per l'entreteniment, perquè som cotilles, perquè volem veure com parla aquesta del maquillatge, perquè no sé què, però hi ha dos parts de la comunicació, la part cotilla o la part de distreure't i la part d'informació. Clar, i la gent té la necessitat de les dues parts. I mentre a Puig-reig hi hagi una societat que fa coses, que viu, que no sé què, que els dimarts té el mercat, que no sé si és el dimarts, el dimecres o el dijous, que l'alcalde diu i que tal, hi haurà una ràdio, mentre hi hagi gent que es vulgui dedicar a la ràdio. I poden haver altres joves que facin podcast, que facin no sé què, però la ràdio hi serà. I quan comencis a fer la declaració de renda, doncs faran això, escoltar la ràdio. No, jo... Estic d'acord, bàsicament. Jo dic que volia que provocar, però sí, sí. Com si estigués en una classe amb els meus alumnes. Jo vull provocar naturalment, per pensar. Naturalment, que qui fa audiovisual fa una part de ràdio. Quan a la tele hi ha un atemptat i encara no hi han arribat les càmeres
hi ha un telèfon, ara ja potser entren una mica, però el que fan és ràdio. Ràdio, amb quatre imatges cobrint-ho, fan ràdio. Per tant, naturalment, que qui fa Twitch fa ràdio. Per què? Perquè quan encara no has elaborat el llenguatge, l'únic que fas és parlar. Al cap i a la fi, el que fas a Twitch és parlar amb una càmera al davant, però estàs fent ràdio. La ràdio ara també s'ha pervertit. Fins fa poc era molt agradable, perquè tu podies anar vestit com volies a la ràdio, que no passava res. Ara tens una càmera que t'enfoca. En el seu dia es fumava, es bevia... Sí. Avui en dia ningú se li ocorre, sí. Ja has de seure recte, t'has de posar l'americana, i perquè ja estàs fent una miqueta tele. És a dir, es contamina tot plegat. Per què? Perquè vivim en un món molt, molt audiovisual. Això, el telèfon que tots portem a la butxaca, ens ha ajudat i molt, i la ràdio s'hi ha sabut adaptar, perquè la ràdio sempre s'ha anat sabent adaptar, però també ha produït molts canvis. Coses que venen, i per exemple, la ràdio ho aprofitarà i els podcasts ho estan fent. O sigui, el primer gran instrument que supera l'atenció visual connectat a internet són els aparells d'àudio. Això, per primer cop, ha fet que no avancem cap a la imatge, sinó que retrocedim cap a només el so. Els Alexes famosos que comença a tenir tothom a casa fa que la ràdio, i quan dic ràdio vull dir la comunicació només verbal, torni a uns espais que fins ara no hi eren. L'evolució ens havia portat a que cada vegada la nostra imatge era més potent. Primer ens vam posar davant d'un ordinador, davant d'una televisió, després davant d'un ordinador, després hem anat tots ajupint el cap al telèfon. Però ara, en canvi, per primera vegada, les grans empreses estan desenvolupant un dels projectes que sembla que serà el futur, que funciona amb l'àudio. L'àudio torna a ser protagonista, per tant, tenim una gran oportunitat. Però alhora tenim una gran amenaça, i és aquesta llengua en la qual estem parlant, que és el català. Perquè el Twitch com funciona? Amb números. Perquè el Romero, quan ha marxat de RAC1, el primer que ha fet ha sigut canviar de llengua i parla en castellà, perquè així pot tenir gent. Clar. És a dir, que fins ara la ràdio, molts cops, servia de contacte, servia per parlar. Hi entraven la gent quan hi passàvem i molts cops parlàvem el català, perquè a més era una llengua que és aspiracional, fins i tot... Que la vèiem com de fer-la servir. Hi havia un procés de normalització realment interessant entorn a aquests 40 anys que era necessari. En canvi, ara tots aquests aparells ens porten a la quantitat. Ja no només busquem qualitat. I amb una lectura crec que errònia, perquè una de les coses que passa dins del mercat és que tu, si ho fas en català i ho fas en qualitat, és més fàcil que et comprin. Si has de competir amb 600 milions, és més difícil fer alguna cosa de bona qualitat que si has de competir amb 10. Però bé, jo per això diria que s'apostés pel català. Però tenim alhora una oportunitat i una amenaça. Crec que continuarà, però tots són reptes que hem d'afrontar. Jo, Maria? Sí, un dels... En relació amb el que deia abans en Cinto, evidentment que ara potser ens trobem un altre d'aquells reptes cíclics que ens hem trobant la gent de la ràdio de tant en tant, no? Ara és això, és que els nanos, els que tenen una edat que nosaltres potser ja estàvem començant a escoltar, igual ara no escolten la ràdio en directe. I aquest és un públic que sí que l'hem de captar i hem de trobar les noves maneres de poder-los tenir amb nosaltres, no? Evidentment el podcast és això, perquè el que estem oferint en la programació d'una emissora de ràdio generalista, sigui Ràdio 4, sigui RAC1, sigui Catalunya Ràdio, evidentment hi ha els programes que tu creus que poden tenir més interès per l'audiència, i després es veient a través dels estudis de l'EGM o a través també de l'emissió en directe, del seguiment que tens segon a segon de la gent que t'està escoltant a través dels telèfons mòbils, de les tauletes o els ordinadors, saps si aquell programa funciona o funciona. A través del podcast el que podem fer és entrar en uns nínxols més concrets, no? I a partir d'aquí és on hem de veure quins són els interessos per començar a captar tota aquesta part de la població que potser, a diferència de nosaltres, quan tenim aquesta edat, no tenen la tendència a anar cap a escoltar la ràdio. No? De totes maneres, jo sóc optimista i crec que ens en sortirem. És a dir, hem acabat trobant la via.
Sabem que el podcast és una de les maneres d'arribar amb ells. Sabem que a través d'aquests programes que comentaves, no ho diguis, els pares famosos de Flash... Prohibit, els pares. Perdó, prohibit. Tots l'heu rebatejat. No, prohibit els pares. Prohibit els pares. Prohibit els pares i també els adolescents que fa Catalunya Ràdio. És a dir, són maneres de poder anar captant aquesta part d'audiència. Però jo crec que ho aconseguirem, perquè és la manera que tindran ells també d'anar entrant una mica en tota aquesta... en conèixer una miqueta més el món que els envolta i sobretot de compartir-ho, més enllà que ho puguin fer a través de WhatsApp, que ho puguin fer a través d'Instagram, de Facebook, del que sigui. Però aquí estem jugant amb la paraula, amb el fet que et puguin escoltar, que tu puguis explicar, que puguis debatre, que puguis rebatre fins i tot. I aleshores tot això, i a més en directe, jo crec que no, és a dir, no t'ho pot donar cap dels altres mitjans i que a més el tens aquí. És a dir, l'altre punt d'entrada són coses que no, ningú l'ha citat encara, però projectes com La Sotana segur que atrau molts joves. Sí. A veure, hi ha una cosa que crec que no estic d'acord, secretari, que és la qualitat. Crec que on mos hem d'agafar també és cada vegada fer més producte de qualitat. Sí, perquè si fem producte de qualitat, la gent vol qualitat, la gent vol mirar coses bé, la gent vol escoltar coses de qualitat. La qualitat és un element molt, molt important. Mare, sí. Els joves sempre han sigut joves i per això són joves i són rebels. O sigui, ara miren el TikTok o no sé quantos, però quan es facin grans passaran, continuaran amb allò, però tornaran amb el tema. Per què un jove se'n va al TikTok, al trasto aquest que deia... O l'Spotify. Pues perquè no hi ha anuncis. O l'Spotify, que també té anuncis. Si no pares, per què no hi ha anuncis? Però la gran majoria és que no hi ha anuncis. Bueno, això, o sigui, ràdio està anant cap aquí, per desgràcia. Clar, després de la Covid tampoc hi ha anuncis. O sigui, jo crec que la publicitat patirà més la publicitat que no per la ràdio. Perquè... Hosti, tu estàs escoltant allà no sé què, i posen l'anunci no sé què, i te'n vas amb un altre perquè tu vols decidir el que escoltes, no el que et volen fer escoltar. Sí, però això és la ràdio en demanda. Òbviament, però per això també crec que el jove obert, cada vegada és obres, més tendent a això. Obres un altre debat que les ràdios privades s'hi estan trobant, és a dir, amb la pandèmia els anunciants van desaparèixer. Sí. I un dels problemes que tothom sembla que té, corregeix-me, però el sector ens ho explica, és que els anunciants no estan tornant amb la rapidesa ni esperada ni amb les quantitats necessàries, i les coses gratuïtes es paguen, és a dir, la ràdio, que la sentim per ones i té publicitat, la publicitat és la que ens permet sí. escoltar aquestes emissores, i no sabem si tornaran. De fet, té raó, que diu l'Oriol, perquè durant el confinament el consum de ràdio, és a dir, nosaltres, a través d'aquestes xifres que us comentava, a través és a dir, mentre estem fent un programa en directe, tenim un comptador, si volem, si no el pots treure perquè no estiguis pendent tota l'estona, i vas veient quina és la quantitat de gent que està connectada en aquell moment a través del que comentava, a través dels telèfons mòbils de qualsevol dispositiu digital. I el consum de ràdio era absolutament espectacular el creixement que va tenir durant el confinament. Per què? Perquè estàvem davant d'un escenari que no havíem viscut ningú, és a dir, ningú havia viscut una pandèmia com aquesta que t'obligava a estar-te tancat a casa 24 hores al dia, 7 dies a la setmana i poder sortir en tants minuts. I el que anava passant, això t'ho explicava, evidentment ho explicaven tots els mitjans de comunicació, però la ràdio t'ho explicava perquè tenien les entrevistes, perquè hem descobert una infinitat de científics i de doctors que tenim aquí al país amb un nivell extraordinari i que han aconseguit arribar amb aquest llenguatge directe que tenim la ràdio, no? Explicar i fer entendre a la gent què és el que estàvem trobant. Però, de la mateixa manera, com que no hi havia activitat, els anunciants, evidentment, no s'anunciaven, perquè si tens la botiga tancada, per què t'has d'anunciar si ningú podrà venir a comprar-te, no? Evidentment, tot això, aquest retorn que hem anat tenint, no sé si una mica, abans ho comentàvem, a veure, que tots estem una mica així a l'expectativa de què és el que pugui estar passant amb aquestes últimes dades de coronavirus que s'estan donant, no? Però amb aquestes pujades i baixades que estem visquent des de l'obertura de l'any passat, des del juny, ha costat molt que la publicitat torni. De totes maneres, la publicitat sí que té una cosa bona, que és que jo crec que tots som capaços de recordar
més d'un i més de dos anuncis de ràdio. Jo no he dit que sigui dolenta, podríem... No, evidentment, i per l'escrivada és molt bona, evidentment. És molt bona i és un d'allòs, però ahuienta el públic jove la publicitat, el fa marxar. El que haurem de fer serà potser trobar la manera de... És a dir, la publicitat també ha evolucionat molt. Tots recordem com eren els anuncis quan eren petits i ara com es va adaptant, no? Jo crec que la publicitat també s'anirà... Anirem trobant tots la manera de fer diferent la publicitat, però que continuï sent en essència el que hi havia. I en el consum juvenil també hi ha un tema de comportament, és a dir, els joves s'han acostumat a que ells treballen a demanda. O sigui, què és això de que tu obres la ràdio i sona el que vol? Jo agafo el meu mòbil i escolto el que a mi em dona la gana. I es fan autèntiques emissores de ràdio que segurament inclouen dos programes de RAC1, un de Catalunya Ràdio, un de Ràdio Nacional, un de la SER, tres emissores locals, un podcast desconegut, i es fan ells la seva llista. Sí. Mira, una cosa, jo tinc una filla de 21 anys, jove. Ella té el seu Spotify, té el no sé què, però de quan en quan veus que ve el nostre lavabo i agafa la ràdio tradicional i se l'endú. I l'escolta, pel que sigui. Quan anem en tren, amb cotxe, perdoneu, posa la ràdio, posa no sé què, posa no sé quant. I ara que aquesta noia... és seguidora de Crims i se'l mira quan el fan en directe, quan no sé què i quan el podcast, però els dilluns ara no, quan el feien se sentava davant de la tele a veure Crims. Sí, que sí. Jovent és multiconsum. Precisament us volia parlar d'això, no? O sigui, jo estic analitzant una mica doncs, el que es parla del present i futur a les xarxes i a internet, i una enquesta que es va fer amb 15 professionals de diferents mitjans de tot el món, doncs deia, per exemple, hi havia afirmacions com aquesta: la ràdio serà un mitjà fort en el que millor s'hagi adaptat a la transició digital. El mitjà de la immediatesa, com sempre, però personalitzat en cada situació. És a dir, nosaltres ens adaptem a aquesta transició digital que podem tenir, però adaptat en cada situació que pels joves o per suposem doncs, que vol dir això. No? I una altra afirmació que hi ha aquí és de Roberto Sánchez, que diu: si les crisis són oportunitats, la ràdio n'ha sofert dues en els darrers anys. La primera, l'econòmica, i la segona, l'amenaça digital. Les estem vencent les dues? És a dir, tenim un bon futur per la ràdio. Com ho veieu? Dir tres coses ràpides, recollint el que hem dit, i vaig per aquesta línia. Una, no digital, la llengua. El que ha dit el secretari de Mitjans de Comunicació és totalment cert, el català. L'únic mitjà que en 40 anys ha normalitzat el català, que diem-ne té la mateixa oferta en castellà i en català, és la ràdio de freqüència modulada. Això passa gràcies als mitjans públics, no, malauradament, només als mitjans privats, que tant de bo que encara incrementessin més, perquè tenim tot el col·lectiu de més de 200 emissores municipals. La pública de Catalunya Ràdio amb tantes emissores, la pública de Ràdio 4, tot el que va suposar Com Ràdio i la seva hereva, que és la xarxa, i el magnífic paper després, que evidentment, i és tota una satisfacció, perquè ho fan molt bé, l'èxit de la ràdio privada de RAC1, que ha de ser negoci, RAC 105, no oblidarà que RAC 105 durant una època era de la Generalitat de Catalunya amb emissora municipal i després ho queda el grup Godó, i Flash i tot el que va darrere. Per tant, això no passarà ja ni amb la ràdio de la TDT, que amb informes que nosaltres hem fet, el català és minoritari a la TDT, a la ràdio que hi ha a la TDT. Per tant, la digitalització, malauradament, tu que apuntes això, pel català no és gran bon cosa, i tot el panorama, que estic totalment d'acord, d'altres mitjans digitals que, diem-ne, no s'avalua. Dos, la publicitat que deia ahir, vaig amb el digital. Si una cosa et diuen la gent que fa podcast, jo estic convençut que la ràdio continuarà. Jo el que estic dient és simplement per reflexionar. Jo no sé res de què passarà. Vull dir, és un joc, evidentment, de fer previsions. I com diu Comte Sponville, un gran filòsof, tot coneixement és relatiu, provisional, temporal, i a mi no m'ho han d'explicar perquè passa així. És a dir, aquí tots fem unes entelèquies que després, diem-ne, la vida quotidiana et porta a veure que tot és transitori, tot va canviant i és molt difícil. Jo tinc gravacions a l'altra ràdio de fa 30 anys on sortien els mitjans digitals i hi havia gent que ja explicava com serien els diaris digitals i què passaria,
i està gravat i ara han passat 30 anys, m'ho escolto, doncs alguna cosa sí, alguna cosa no, el mateix que ens passarà aquí. Però si una cosa et diuen la gent de podcast és que una de les coses que té bo és això de la personalització. Pots personalitzar molt la publicitat. És a dir, tu escoltaries un podcast en digital i una persona de Puig escoltaria publicitat específica de la zona del Berguedà. I el mateix que ho està escoltant al Maresme, del Maresme, i això passaria en altres llocs. Això també passarà amb el vídeo, que és interessant. L'altra ràdio fa un mes ho deien els companys de la Politècnica. Bill Gates té una empresa que quan tu estàs veient una sitcom, una pel·lícula, veus publicitat estàtica, imagina't, aquí fora, no sé si tenia algun anunci aquí a Porreig, per algun, diem-ne, que sortís un anunci, de llets, el que sigui. Les llets el que sigui, la gent de Porreig veuria llets el que sigui perquè és a Porreig. La gent, diem-ne, de Barcelona veuríem una altra, diem-ne, publicitat en temps real. La personalització, gràcies a allò que deia també algú, dels zeros i uns que t'ho permet fer. Per tant, aquesta personalització de la publicitat i inclús dels continguts, jo crec que això hi serà molt. Però jo crec que la ràdio, a més, tristament, tindrà una cosa, que això ja li ha passat amb la gent de la música i la gent no se n'adona. I és de que vosaltres d'aquí 10 anys vista, i a 20, 30 serà molt habitual, no sabreu si escoltareu gent realment que està parlant o és veu sintètica de magnífica qualitat que t'estigui parlant. La coexistència de presentadores i presentadors amb ràdio virtuals, digitals i també amb imatge, que ja existeix a dia d'avui, hi ha un presentador xinès des de fa 5 anys que està funcionant. Què vull dir amb això? La gent que escolta música no se n'adona que l'any 1980-85 van sortir els sintetitzadors i el món del MIDI. El 90% de música que escolteu per ràdio, publicitat, etc., totes les bases, són màquines digitals que interpreten la composició que ha fet una persona i que tu escoltes una guitarra, una trompeta, un teclat, i que són digitalitzats. I tu coexisteixes i no trobes a faltar els músics de sessió que abans tocaven, que eren persones. La síntesi de veu va néixer quan jo estava acabant la Salle Bonanova Enginyers Tècnics de Teleco l'any 80. Hi havia el SINCAT, sintetitzador de veu, 1980, 82, 83, segle XX. Ja hi havia una màquina que parlava en català i en castellà, molt iniciàtica. Estem al 2021, això no és dos dies. 40 anys. Què vull dir? Si li sumem 10 anys més, la síntesi de veu, inclús en català, amb aquest idioma tan petit com és el nostre, ja no en anglès o en castellà, tindrà 50 anys. La síntesi de veu es col·locarà a les emissores, diguem-ne, de ràdio, perquè és un negoci. RAC1 farà molts informatius, jo crec, amb gent i en altres horaris amb síntesi de veu, que algú l'haurà redactat, però sortirà amb un magnífic català. És a dir, la meva previsió és la coexistència de les veus sintètiques en qualsevol idioma, que potser això li pot anar bé al català, en part, tant de bo. Ara hi ha el Centre de Supercomputació, Barcelona Supercomputing, que està fent tot un entramat d'anàlisis i d'estudis, no?, amb un projecte que es diu AINA, amb honor a Aina Moll, que estan intentant fer un corpus a la llengua catalana de manera que, amb bona voluntat, allò ja es posi a disposició de les empreses privades, perquè si no les empreses privades amb el català el despreciaran i el deixaran de banda, i l'esforç de les institucions públiques, que és molt lloable, perquè si no ho fem nosaltres, ningú ens ho fa per nosaltres. No? Aquest és un altre punt. I el que deia, i acabo, secretari de Comunicació, a dia d'avui Catalunya Ràdio, dada del propi director per un informe de la comunicació que ara vam fer i que s'ha publicat, té 2,8% d'audiència digital per assistents de veu. El que deia el secretari de Comunicació, aquests altaveus que tu li dius hola, bon dia, et contesta, no sé què, posa en RAC1, t'ho posa, tot Alexa. Això. L'Alexa i companyia. Un estudi anglès diu que el 2035 el 40% de l'audiència de la ràdio per internet serà a través d'aquests sistemes. Per tant, sembla que és una eina que tindrà molta projecció. Però com jo deia abans i acabo, en el programa que hem fet amb tu breu, Josep, tot internet avui, jo crec que això serà demà, demà passat i el següent, es paga. Aquest és un punt que jo sempre dic als meus alumnes. Ningú es connecta a internet de franc. Tothom que escolta la ràdio per internet paga. A Telefònica, a Vodafone, a qui sigui, als telèfons mòbils pagues. No hi ha distribució pública per sistemes digitals com és internet. Tot és privat i la gent està d'acord en pagar. La ràdio hertziana, analògica o digital, quan arribi aquí el DAB, que va molt endarrerit, és gratuïta. Poca l'oferta, però gratuïta. Aquest és un altre punt interessant de no perdre de vista.
les empreses de telecomunicacions d'interès internet perquè és el seu gran negoci i tots anem darrere perquè és universal i és una cosa molt interessant. Però tot es paga, l'altre no. La TDT és gratuïta, la ràdio NFM i digital és gratuïta. A la pregunta que tu deies, a veure, òbviament que hi haurà un canvi. Hi haurà un canvi d'escenari, hi haurà un canvi, ha de canviar. Igual que fa 40 anys no estem amb el mateix, l'evolució és l'evolució. I serà amb la ràdio, amb la tele, amb les sabates i amb els cotxes i amb els telèfons mòbils. Ara bé, jo crec que el problema no és de si és una amenaça. El problema està en que nosaltres sapiguem transformar una amenaça en una oportunitat. I aquí és la tasca, que no ens pot substituir una màquina. I torno, la passió, amb el compromís, les ganes de ser servei públic. Això és el que li dona molta més força a la ràdio o a la televisió. Si això ho deixem de banda, òbviament que estem condemnats a la mort. Però si no, si mantenim això, l'altre ho hem d'agafar com una oportunitat per a fer les coses més ràpides, per a fer les coses més bé, per arribar més lluny. Les amenaces aquestes no han de ser una amenaça. Les persones han de saber transformar les amenaces en oportunitats. Home, jo espero, del que deia abans del Cinto, que és a dir, no hi hagi mai una màquina que us expliqui les notícies des de RAC1. És a dir, jo el que vull és que sempre siguin periodistes i espero que sempre siguin periodistes o que sempre siguin periodistes els que us expliquem què és el que està passant a través de RAC1, no? Perquè bàsicament, és a dir, les màquines ens poden ajudar en tot el que siguin, si podem adaptar, podem arribar, si ara des de qualsevol lloc del món us podeu anar de viatge on vulgueu i posar a través del telèfon mòbil i escoltar Ràdio Puig-reig, RAC1 o qualsevol altra emissora i saber el que passa a casa vostra per molt lluny que estigueu. Però la passió amb la que te l'expliquen les persones, amb què ho expliquem nosaltres, això, Cindy, jo crec que mai ho aconseguirà una màquina. I les màquines ens ajudaran a arribar més lluny, ens ajudaran a que ens despertem al dematí i li diguem a l'Alexa bon dia. No sé si se'ls pot dir bon dia. Em sembla que estem en camí que se'ls pugui dir bon dia. T'hauria de mirar quin, o sigui, per exemple, crec que Alexa no, Google sí, Apple sí, Google no, n'hi han, està, i s'està negociant amb totes elles per aconseguir-ho. Clar, la idea és i això. El projecte important és el de l'Aina i companyia, no? Aquesta qüestió que esteu fent, que això és molt meritori, se'ls ha de felicitar perquè tant de bo que us en sortiu, no? Pel bé de tots. És a dir, la idea és que podem aprofitar tots els avenços que ens van incorporant al dia a dia i que els hi puguem dir bon dia, quina hora és, i a partir d'aquí ja sàpiguen quines són les rutines que tenim, que ens posin l'emissora de ràdio en directe, perquè jo crec que al matí el que la majoria volem és ràdio en directe, perquè volem saber què és el que ha passat mentre estàvem dormint, què és el que està passant i per què, i que ens expliquin les notícies persones, periodistes, i que ens puguin ajudar una mica que ens fem nosaltres la nostra interpretació i que a més ho puguem fer en català, que aquesta és una de les grans lluites. Evidentment la ràdio el que ha aconseguit és que d'aquí no res tindrem el proper EGM, que és els propers estudis d'audiència. El dia 9. El dia 9. Tothom ho dirà. Tothom ho dirà. Aquell dia, a més, estarem, us arribarem a cansar d'explicar-vos quina és l'audiència que tenim, etcètera, etcètera, etcètera. Però si anem sumant les diferents emissores que matem en català, xarxa, Ràdio 4, totes les emissores públiques, evidentment, RAC1 i totes les emissores privades, jo crec que estem superant àmpliament els 2 milions de persones que escolten cada dia ràdio en català al nostre país. És a dir, la feina en aquest sentit crec que és molt important, la que n'he fet aquests últims anys. Però vaja, insisteixo, Cinto, i això espero poder-t'ho rebatre quan siguem molt grans, que és que sempre hi haurà i que sempre hi hagi periodistes que t'expliquin. No, jo estic d'acord que evidentment coexistirà. Jo no dic que desaparegui, ni jo no soc ningú per fer presidents, però és com qui té manies. Quanta gent aneu, diem, a escoltar música a llocs que no hi ha cap músic? Quants anys fa que aneu a discoteques, música, tot enllaunat, tot electrònic? Però això és diferent, Cinto, això és l'entreteniment. Sí, no, i abans us he dit, és molt diferent l'entreteniment de la informació. Jo discrepo perquè pot haver-hi una persona amb una redacció que t'escriurà en català les informacions i deixarà escrit la informació, sí. Per exemple, els companys de VilaWeb, que faig el Vicent Partal, l'Associació Maresme, VilaWeb, un mitjà digital nascut en digital. Allò que un escriu i que llegeix, diguem-ne, VilaWeb, i que està fet per una persona, actualment tu només ho pots llegir a VilaWeb.
si volguessin ells posar veu, lo lògic seria, diguem-ne, que aleshores algú locutés, ho fes, si volen fer peces de vídeo, el que tots de l'ofici no, sabem. De fet ja el pots escoltar, eh? O sigui, però dic, el mateix... L'internet ja et permet la lectura... El mateix text, a dia d'avui, ho poden escoltar els invidents, que és una gran avenç. La síntesi de veu que us deia jo del Syncat, que va néixer a la Salle Bonanova, era pels invidents. I era una veu robòtica que els ajudava molt, que cada vegada és millor. Jo tinc bastants nois a l'autònoma, o noies, a vegades invidents, i ells tenen molta situació perquè van escoltant allò que es llegeix. Però la veu expressiva, la veu inclús que plora, la síntesi de veu expressiva ha passat 40 anys, ja existeix. És com ara molta gent que no farà falta saber idiomes perquè portaràs el teu collaret, traducció simultània, parlaran, etc. Jo crec que coexistirà, però que hi haurà una gran part d'aquesta veu, diguem-ne, sintètica, càlida, de gran qualitat, que podràs inclús recuperar persones ja mortes del tipus de veu que tenien perquè es poden recrear. Imaginem un Tino Romero, si els drets ho permeten. Jo vull escoltar les notícies de RAC1 d'aquí 20 anys amb veu del Tino Romero. Hi haurà un redactor de RAC1 que dirà, evidentment, una redactora, més probable dona que home, pel volum de dones que estan amb la comunicació actualment, una dona que escriurà allò, evidentment ho haurà fet una persona amb el contingut que s'hagi de donar, i jo triaré que ho vull sentir en veu de Tino Romero. Ella, potser, Rosa Badia, la companya del Premi Nacional de Comunicació de l'any aquest, no, sinó l'anterior, etc. Hi haurà molta més cosa, molta més varietat, coses, diguem-ne, que nosaltres ara no podem acabar, diguem-ne, d'entendre. I això coexistirà amb la veu de locutors i locutores autèntics i reals en el món aquest. Al cap i a la fi, pel món, diguem-ne, jo estic molt d'acord amb ella, aquí la clau dels ous és, sobretot, els mitjans públics, que són els que garanteixen, potser, el dret d'alguna manera la societat a tenir uns mitjans, no?, que els informin, gratuïts, i d'alguna manera és la base de la societat. Els mitjans privats lícitament aniran allà on el negoci els resulti més, diguem-ne, beneficiós. No renunciaran a les persones, però jo crec que coexistiran unes amb les altres. Bé, senyors, estem ja pràcticament a les acaballes. Crec que ha quedat molt clar que la digitalització, doncs, l'hem d'aprofitar. Però, per altra banda, també hem d'estar alerta amb el que diu el Cinto, que les veus no sobrepassin els periodistes, no? Les veus digitals no matin el periodisme. De tota manera, no sé si hi ha algú a la sala que vulgui dir alguna cosa. Sí? Bon vespre. Sí? Sí? Se sent? Sí. No. Davant. Bé, bon vespre. Aprofitant la vinentesa que hi ha diversos professionals dels mitjans... No se sent? Sí. Podria ser la mascareta. Bé, aprofitant la vinentesa que hi ha diversos professionals dels mitjans i el secretari de Comunicació, Degà, volia fer algunes preguntes. Per exemple, la polèmica última que hi ha hagut pel tema de Movistar TV... Pots treure la mascareta, sisplau? Sí. No s'entén. El tema de Movistar Ara. TV, que... ha sortit una polèmica pel tema de que hi havia reunions per tal de vetar certes possibles bromes a un partit polític, en aquest cas a Vox. Si considereu que això és un cas puntual o es reprodueix en altres casos. Per altre cantó, el tema recurrent, que aquí hi ha passat diversos secretaris de comunicació de la Generalitat, i un tema que no es resol. El tema de la reciprocitat entre IB3, Apunt i TV3. Sí que s'ha fet públic el de Bon Dia TV, de compartir mitjans, però no resol el tema del múltiplex i el tema de compartir que podem veure les televisions del País Valencià i les Illes i que es puguin veure a la nostra televisió. I només per acabar, el tema de l'ús social a les xarxes, com ho veieu al futur en quant a l'ús potencial, l'ús social de català. I aquí un apunt, no sé si encara és vigent el famós 25% de llengua catalana als emissors de ràdio, si això té un seguiment i si sobretot hi ha un règim sancionador. Gràcies. Gràcies. A veure, ha fet una reflexió de moltes coses, si vol contestar alguna d'aquestes. Sí, jo crec no que... Sobre el tema de Movistar, és una empresa privada que exerceix un dret
crec que més que dubtós, de censurar el que emet o no, en el fet de que vagi directament cap al partit de Vox segurament explicaria moltes coses sobre la descomposició, la privatització d'empreses públiques i m'agradaria no sortir amb un escàndol d'aquest fòrum. Per tant, deixem-ho estar aquí. Sobre la reciprocitat, tenim... Està feta amb IB3 i segurament si la veieu la seva qualitat és molt baixa. Això es deu sobretot a un problema d'espai radioelèctric i dels MUCs, dels múltiplex. No estem en vies de solucionar-ho, tot i que hi ha bona voluntat, s'hauria de posar un múltiplex. L'any 23 tots els canals de la corporació han de passar a emetre en HD. Això suposarà ocupar més espai radioelèctric de l'actual. A més, hi ha tota la reformulació envers, a causa del 5G i, per tant, l'espai radioelèctric en aquests moments és escàs i no hi ha voluntat de l'Estat i tampoc en aquests moments és la principal prioritat aquesta... reciprocitat. Si treballa amb el digital, perquè hi ha maneres de fer-ho, afortunadament es pot veure aquests canals, i després hi ha altres problemes que no es comenten tant, però que són així, és a dir, en el moment en què TV3 s'emeti al País Valencià, un canal com a Punt, que en el seu dia neix després del tancament de Canal 9, serà qui aportarà l'audiència que pujarà a TV3? És a dir, enviar TV3 al País Valencià suposarà més consumidors de llengua catalana i que el consumidor d'A Punt continuï sent fidel a aquell canal, o suposarà, en canvi, concentrar la llengua, el televident de llengua en un altre canal. És un dels dubtes que genera i això fa que segurament no hagi passat encara. Són molts els problemes i no hi ha una solució en aquests moments sobre la taula directa, perquè la necessitat seria crear un altre múltiplex per poder-ho fer i això en aquests moments no existeix. De fet, en el seu dia es van retirar múltiplex per tal de fer-ho. El múltiplex és l'emissor, perdó, perquè estic parlant com si tothom ho hagués de saber. El múltiplex és la manera en què s'organitzen els emissors de TDT. Això sobre la reciprocitat. I sobre les emissores de ràdio està vigent. Hi ha una vigilància i un règim sancionador aquí que se n'encarrega la Direcció General de Mitjans, i ja no només existeix les emissions en català, i totes les emissores tenen parts en català, el que passa és que ho posen a les nits, que fan les connexions, i sí que s'està complint en gran part. Desconec si hi ha sancions, crec que en aquests moments no. Però en canvi això no passa a la TDT. La TDT, si poseu les ràdios, moltes ràdios, diguem, estatals, cadascun és que de fet diu ella la freqüència modulada. La llei només és... No, però això no va dir. No és que faci res il·legal ni que tingui cap problema la Generalitat, és que no estava regulat. Aleshores, clar, et trobes que en digital, nosaltres que ho hem anat inventariant, escoltes la programació de Madrid, igual que amb moltes, a vegades, ràdios que surten per internet, que quan tu et connectes amb algun tipus d'aplicacions, i per tant la presència del català, entre que hi ha poques municipals a la TDT, que són molt poques, comparativament amb l'FM, per sort, però és que és un buit legal que a dia d'avui existeix. D'aquí ve que aquesta paritat a la TDT ja no existiria, cosa que l'FM, com s'ha comprovat avui, és magnífic i tant de bo que durés molts anys. Un moment. Responent una mica... A veure, el tema de la reciprocitat en País Valencià i les Illes, això es persegueix des de temps immemoriables. S'aconseguirà? No. Per què? Mentre no hi hagi el mateix color governant a les tres nacionalitats, no s'aconseguirà. Per què? Quan hi hagi el mateix color, no voldran. Què dius? No voldrà. Vull dir, l'única manera que hi hagi el mateix color no crec que siguin els que ho prioritzin. D'acord, ara no t'havia entès, disculpeu. Vale? O sigui, això sempre ha sigut així. I parlo de fa anys i anys que d'això s'ha intentat fer.
Clar, hi ha una altra cosa. La tele, la televisió i la ràdio també cada vegada aniran més cap a el que és la plataforma. El Netflix, nosaltres per exemple des de la xarxa hem anunciat que estem treballant en una plataforma que la volem estrenar a finals del 22, en la qual tu entraràs en la nostra plataforma i podràs veure Televisió del Berguedà, TAC12, que és de Tarragona, o Canal Reus, i podràs escoltar doncs, Ràdio Puig-reig o Vilafranca, el que sigui. Això avançarà i arribarà un moment en què tu també podràs veure doncs, IB3 i aquestes emissores. Sobre el tema del català, això és complicadíssim. Sobreviurà? Bueno, si els catalans volem que sobrevisqui, sí. Va? Sí, bé, davant. Sí, només res molt breu, però reprenent un tema que ha estret tu, Joana, que és el tema de la gent jove, de que la gent jove no escolta ràdio o potser l'escolta algun podcast, però que després, més endavant, ja la gent ens tornem a enganxar a la ràdio. És que és un tema, jo crec que és un problema, que es retroalimenta. No hi ha consumidor jove a la ràdio, però no hi ha productor de continguts jove a la ràdio. I una cosa és com un peix que es mossega la cua. I potser el problema està aquí, desconec si amb emissores més grans o amb emissores públiques hi ha gent jove creant contingut de ràdio, suposo que sí, però a les municipals, i el Josep ho pot dir, difícilment hi ha persones joves que emetin contingut. Per tant, el contingut que s'emet a les emissores municipals molt probablement no sigui atractiu per a la gent jove. Potser seria un punt a incidir, i no sé com, perquè no tinc pas la solució, però potser seria un punt a incidir. Potser seria qüestió d'aprofitar el que deia Estocisco, de que doncs, amb veus artificials es poguessin generar continguts que fossin atractives pels joves. No sé, jo ho deixo anar aquí, perquè potser seria una de les possibilitats que hi hauria. Jo sobre aquest tema aniré insistint que no vull veus artificials, que el que vull, a més, és a dir, com a cap d'informatius a RAC1 i com a cap del col·legi de periodistes, el que vull és que siguin periodistes els que expliquin les coses. I sobre aquesta qüestió, de fet, tens raó, és a dir, nosaltres tenim el responsable de podcast de RAC1, és un xaval que no arriba als 30 anys, és exactament, ara no ho sé, però no arriba als 30 anys, i per tant, ell... Tu parles amb ell sobre el que és el que estem preparant, quins són els productes que llancem en els pròxims mesos i també la seva analítica dels podcasts que tenim en aquests moments o que estan disponibles. I, evidentment, tot el que t'explica del que ha anat veient d'altres emissores de ràdio, tant d'aquí com de tot el món, és el que cap on hem d'anar, perquè amb la seva visió, menys de 30 anys, evidentment serà diferent de la que ja tenim una certa edat. No? Per tant, estic d'acord amb tu que potser els que hem de posar és gent d'una franja inferior a la, és a dir, com a mínim a la meva, i que tindrà una visió molt més àmplia de que no és que ara, quan anem a sopar amb els amics, del que es parla és d'això, i que potser és més difícil que tingui cabuda la programació regular de la ràdio, o que potser sigui també una miqueta més complicat que t'entri en l'informatiu perquè tenim una durada determinada i per tant hem d'anar posant les notícies amb una escaleta i a partir d'aquí fer unes prioritzacions, que per tant haurem de buscar un altre canal que serà el podcast on donem cabuda a tot aquestes a tots aquests interessos que té tota aquesta franja d'edat, que és la que hem d'anar captant, i que jo coincideixo amb la Joana, jo crec que tots aniran en algun moment o altre aniran entrant cap a la ràdio, complementant-ho amb el TikTok, amb el Twitch, etc, etc, etc. Però sí que evidentment hem de posar davant d'un producte jove o nou gent que tingui una edat, diguem-ne, inferior a la nostra, perquè vagi captant què és el que els interessa en aquest grup de gent, que és el que volem sumar a la ràdio, no? Les facultats estan plenes de periodisme. Són joves. Sí. I que ho estiguin per molts anys. I que ho estiguin per molts anys. Jo voldria donar un missatge de positiu i molt bé, perquè nosaltres, per exemple, amb el Fòrum 10, fa uns 15 anys que ens explicaven unes coses que ens semblava que eren impossibles. Estan totes superades. Vull dir que aquests problemes que tenim ara amb la ràdio, com anirà, com deixarà d'anar, tot això... Jo penso que amb els professionals que hi ha això se superarà.
Bé, però volia dir una altra cosa. Heu parlat de la ràdio de fa 40 anys enrere. Jo vaig fer ràdio fa 60 anys. Estàvem en una emissora d'aquí Porreig, que era una emissora, ja us ho diré, de la COPE. No es passi res. I fèiem ràdio de la manera més rudimentària que us pugueu pensar, perquè era una, anàvem a unes emissores, un aparell emissor, de, no era, quan les van tancar aquestes emissores, l'any 65 es van tancar totes, perquè es va fer els grans centros emissores del nord-est, del sud i del qui i d'allà. I aquestes emissores les van tancar totes, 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 inclús les del moviment. Però hi havia una cosa, que podies anar amb FM, amb freqüència modulada. Però què passava? No hi havia freqüència modulada, no hi havia parells. O sigui, jo aquí a Porreig, per exemple, ho vam intentar, però vam dir, com? Si en tot el poble potser no hi ha 10 aparells de FM, qui ens escoltarà? No ho vam poder fer, fins que va arribar en aquest moment, l'any 81, que s'engega Ràdio Porreig i doncs els aparells ja són tots de freqüència modulada i no hi ha cap problema. O sigui que jo penso, i vull ser positiu, i vull ser optimista, pensant que tots aquests problemes es resoldran definitivament, perquè els mateixos professionals es aniran adaptant. En quant, per exemple, a l'idioma, jo penso que l'idioma depèn de la gent, si el volen fer servir. Avui dia hi ha més gent que saben el català que no pas a la meva època. Que, vull dir, explicar-ho, nosaltres el parlàvem. Però jo sóc un producte del franquisme, o sigui, culturalment. O sigui, vaig anar a col·legi i batxillerat amb el franquisme, i tot en castellà. Ara em recordo la formació de l'Espíritu Nacional. Nosaltres també, menys el secretari, que és el més jovencell, els altres també són producte del franquisme. Ens hem hagut d'adaptar, o sigui, com vam deixar... Fèiem la ràdio en castellà, perquè, esclar, bueno, la fèiem en castellà i fèiem programes en català, tampoc hi teníem cap problema, perquè segurament que érem molt locals, potser no teníem cap problema, però ho fèiem en castellà. No sé per què, perquè era el que hi havia. Però una vegada ha arribat Ràdio Porreig, ho hem fet en català cada vegada que s'ha presentat i no hi ha hagut cap problema, no passa res. Un s'adapta. I en quant a escoltar, el que escolta, vull dir, hi ha moltíssima gent que potser no el parla, el català no l'usa, però el sap i l'entén i l'escriu, que nosaltres a vegades no el sabíem escriure. Jo li he de ser sincera, prefereixo que hi hagi la por de que el català desaparegui que no pas que no hi fos aquesta por, perquè llavors sí que desapareixeria. Bueno, l'hem de defensar la gent, l'idioma... És el que he dit abans, el català mantindrà mentre la gent vulguem, però ara moltes vegades som activistes del català perquè tenim por de que desaparegui. Per això agraeixo que hi hagi aquesta por, perquè si no hi hagués aquesta por no seríem activistes i acabaria desapareixent. Bueno, de totes maneres, jo sóc optimista. La ràdio existirà sempre, perquè, per exemple, en aquelles èpoques no hi havia doncs, els aparells que es porten ara, un mòbil o butxaca, vas a caminar, vas a on sigui i pots escoltar la ràdio des d'allà on vulguis. Abans no, la ràdio era allà sobre d'una tauleta i d'allà no es movia. Ara la ràdio es mou, els cotxes, a tot arreu es pot escoltar la ràdio, o sigui que el volum de gent que poden escoltar la ràdio és immens. La televisió no tant. Vull dir que també hi ha necessitats de moment. No sé, potser algun dia ens penjaran una parella aquí davant i ho veurem. També des del telèfon també la pots sentir, però abans ho comentàvem a la prèvia que hem fet. La ràdio t'acompanya, ho hem dit, t'acompanya. I la pots escoltar mentre estàs endreçant, fent el dinar, fent el sopar, netejant, el que sigui. La televisió tens més la tendència d'encarxofar-t'hi davant de la televisió i no et pots encarxofar a les 12 del migdia, a no ser que estiguis cansat després d'allò, però... És això, vull dir, la ràdio té la grandesa aquesta de que qualsevol moment hi és. Nosaltres havíem fet ràdio, havíem fet retransmissions en directe sense cap mitjà i ho fèiem. No us explicaré ara el què perquè seria molt llarg, però ho havíem fet. I fèiem programes per telèfon i a l'estudi no teníem telèfon. És que no s'explica això, però ho fèiem. I ja us ho explicaré un altre dia. Però aquella ràdio era una ràdio tan rudimentària que no podia ser més, però
I se sentia de, doncs, aquí a Porreig, arribaven fins a Berga i per aquí, però i aquella ràdio funcionava d'una manera molt rudimentària, els discos dedicats i aquelles coses que es feien en aquelles èpoques. Però també fèiem una mica de cultura, eh? Vull dir, també fèiem el que podíem, però bueno. Hi havia una cosa que, Àngel, que precisament quan va néixer Ràdio Porreig, una de les forces que hi havia al darrere era aquesta voluntat de tota aquesta gent que havien fet ràdio i que tothom va voler recuperar aquella ràdio que els havien pres. Aquesta ràdio que va néixer el 81 va néixer amb tota aquesta força darrere que va ser la que va, deies tu fa un moment, que era significativa per continuar la continuïtat de la ràdio i per continuïtat de tot, no? Però la ràdio evidentment té aquesta força. A vostè li devien saltar les llàgrimes, no?, quan es va, va anar a veure l'exposició, suposa, no? Ja, la emissora que teníem no hi és. Però la té l'alcalde, que diu que Josep, en té moltes. L'alcalde diu que en té moltes. No sé, no, tu Alti, la que has portat, no l'he vist, però suposo que deus comptar, tu també, no? Sí, bueno, sí. No, nosaltres teníem una emissora que anava amb làmperes. La primera que vam tenir, que era allà als anys 55, que la va portar un germà de les escoles cristianes de l'Espanya, que la va portar, va venir de Sant Hipòlit i un seu alumne es veu que en feia, la va engegar ell, però després en vam posar un altre de més potent, que ens la va fer un senyor d'aquí Porreig, que també era un aficionat, que feia coses, avui havia estudiat per Ràdio Maimó i bueno, feia coses. I quan ens la van tancar els hi vam posar el trasto i l'altre ens la vam quedar, perquè... Sí, no, no. El sentit d'emocionar-se de veure... Van venir a presentar-la, sí, sí. El sentit d'emocionar-se de veure que... El mes de juliol del 65. Exacte. Forma part d'aquesta història. Una cosa interessant del que apunteu és la tradició que va haver-hi a Catalunya de les emissores parroquials, que sortien per una mitjana, aquesta banda, diguem-ne que ara està bastant en desús, que queden poques emissores, perquè és molt costosa, diguem-ne, de mantenir a nivell d'equipaments, de potència i la qualitat de sons tan bona i l'FM Solange. I Franco va decidir, doncs com n'hi havia moltes, perquè això ha passat a bastants llocs a Catalunya, i per sort la majoria de localitats que tenien emissora parroquial o semblant, que algunes van anar a parar la copa i altres no, després han tingut municipal. Però aprofito una cosa molt ràpida, que el Josep també li ha donat suport des de Ràdio Porreig, ja que també tenim el secretari de Comunicació de la Generalitat amb nosaltres, que és una de les qüestions que des de l'altra ràdio fa molts anys estem demanant i que aprofito la 30a edició pel Fòrum 10 per també deixar constància d'aquest fet. I és l'altra ràdio, amb tota la modèstia, com a programa, diem-ne, demana la creació a Catalunya d'un museu de l'audiovisual dins el qual hi hagués el Museu de la Ràdio. La ràdio farà 100 anys a Catalunya el 1924, amb Ràdio Barcelona, el 14 de novembre del 24 a J1. Per tant, d'aquí poc temps farà 100 anys. Amb tota la tradició que té Catalunya de ràdio, molta d'aquesta part de feina que han fet les persones també de les emissores, diguem-ne, de l'ona mitjana a Catalunya, i així podríem anar seguint, i nosaltres el que demanem, ho vam fer ara també fa pocs anys a l'Ateneu de Barcelona amb l'Albert Malla, hi ha un manifest que el podeu signar si esteu d'acord a altraradio.cat, és un museu públic on hi hagués la història del mitjà, la història dels seus professionals, però més que això, que la història de Catalunya es pugui llegir a través de la història de la pròpia ràdio, i qui diu ràdio també diria televisió i mitjans semblants, evidentment, com ha fet, per exemple, l'Elvira Altés magníficament al Museu d'Història de Catalunya amb l'exposició Dones a les Ones. Aquella idea de Dones a les Ones vista amb el seu conjunt, deixant constància dels professionals i sobretot que Catalunya té aquesta singularitat de les emissores municipals, que van tardar més de 10 anys a ser legalitzades, portades per polítics. Les emissores del tercer sector no estan legalitzades a cap punt de Catalunya perquè l'Estat espanyol no ha donat llicències. I n'hi ha 80 i pico, de les quals com a molt n'hi ha un 25% que poden ser competència deslleial. Queden emissores lliures, escolars, alternatives, culturals. A Barcelona, qui ho sàpiga, Ràdio Gràcia no té llicència, Ràdio Zona Franca no té llicència. Sants 3 Ràdio, emissora cultural magnífica, porta 20 i pico d'anys amb l'Oleguer al capdavant. Aquesta visió àmplia, no dels professionals, el senyor de l'Olmo, la senyora Montserrat Almendros,
etc., els companys de GACU, Jordi Basté, clar que hi han de ser-hi, indiscutible, però hi haver-hi el col·lectiu, la ràdio reivindicativa, social, feminista, les emissores lliures, municipal de proximitat, i alhora, i acabo, per poder salvar el patrimoni sonor de coses que encara estan enregistrades a molts domicilis particulars sense fer competència a les poques fonoteques que queden. La Universitat Autònoma, i ja ho avenço aquí, si tot va bé, li comentava el secretari de Comunicació, dels mitjans de comunicació, Universitat Pública, 50 anys, s'està creant una base d'arxiu sonor de la ràdio a Catalunya amb visió pública, amb fragments curts i amb visió de tot el tipus de ràdio. Jo estic participant al projecte, hi ha emissores lliures, municipals, privades, públiques. Tant de bo que a Catalunya l'any 24 pogués tenir un museu dedicat a la ràdio i pròpiament a l'audiovisual. Hi ha una col·lecció d'equips antics del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya d'un equip col·laborador de l'altra ràdio, que es diu Joan Julià. Està allà el material dipositat. Es van fer exposicions, no ha tingut continuïtat. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica té material. Ho hem portat al Departament de Cultura, ara tindrem una altra reunió. Jo crec que des d'un diguem-ne visió global de la Generalitat i sobretot, i acabo, una cosa útil per a la societat, formar gent jove per expressar-se amb el llenguatge sonor i alhora ser més conscients del consum d'informació que tenen, aquesta visió també educativa, i gent gran, que és una eina d'entreteniment magnífica, poder fer programes, poder fer podcast, això és totalment accessible en pocs mitjans a dia d'avui, no? Aquesta visió, diguem-ne, moderna, contemporània, jo crec que Catalunya s'ho mereix, i tant de bo que, diguem-ne, quan hi hagués el centenari de Ràdio Barcelona, tant de bo que poguéssim disposar d'una instal·lació semblant o poc temps després. Bé, jo precisament volia això, felicitar el Cinto Niki per aquesta iniciativa del Museu de la Ràdio, en el qual reitero aquí que ens ha demanat, no avui, sinó ja fa molts dies, crec que fa almenys 2 anys, un any. Fer la proposta l'any abans que ens van donar el Premi Nacional de Comunicació, per tant, estem parlant que vam fer la proposta quan l'altra ràdio va fer 40 anys, el 2018, a l'Ateneu de Barcelona, i tenim el suport de 600 persones, entre ells, i vull destacar i agrair, evidentment, al Col·legi de Periodistes, amb reunió plenària de l'antiga degana, en aquest cas la Neus Bonet, li dona suport també, és a dir, tenim una suma d'entitats i de particulars, entre ells també Ràdio Puig, que li donen suport, quan dic que hi ha 600 persones, vull dir persones o entitats, entre elles sobretot, i a mi com a professional ho estic molt agraït amb l'Albert Malla, que el propi Col·legi de Periodistes, en reunió plenària, va expressar també el suport de la professió, per tant, són milers de persones que ho estem d'alguna manera demanant de manera totalment desinteressada i altruista en benefici de la societat. Doncs nosaltres, el nostre tècnic, ja ho està preparant aquests talls perquè puguin ser al Museu de la Ràdio. Bé, hem arribat gairebé al final de... aquí veiem el futur de la ràdio millor que quan hem entrat, no? Ens han donat perspectives i sobretot aquest impuls de l'Àngel, això, aquest alè de l'experiència, doncs ens fa encara veure les coses més amb optimisme. Per tant, avui hem parlat del futur de la ràdio, també del present i una mica el que ha significat per a cada un de vosaltres. Doncs avui per vosaltres i també per ells. Això és el que és el fòrum. Aquesta, des del primer dia, hem volgut això. Hem volgut portar aquestes preocupacions una mica a incertesa que teníem l'any 91, quan tot just les ràdios començaven el salvol, les ràdios municipals, doncs portar-les aquí. I una cosa molt important que des de sempre hem volgut és que els grans, RAC1, Catalunya Ràdio, Ràdio 4 o les grans emissores, doncs puguin ser també aquesta parella de camí de les ràdios petites com la nostra. Això és el que hem volgut sempre que siguin presents, que ningú se senti allunyat d'aquest viatge que seguim tots a través de la xarxa, a través d'aquest camí que es va forjar i que les ràdios ens porten per aquí. Aquest va ser l'objectiu de l'any 91, quan vam celebrar
el 10è aniversari de Ràdio Porreig, que havia nascut 10 anys abans. Però bé, gràcies a això, avui us hem tingut a tots vosaltres. Doncs jo demanaria ara un fort aplaudiment per aquesta conferència, encara no hem acabat, perquè ara l'Oriol Duran, com a secretari, s'ha de posar aquesta, diguem, banda de secretari. Aquesta banda, no? De secretari general de... Secretari, general. Secretari. Secretari. Bé, secretari. Els generals tenen més secretari problemes govern, encara. Secretari de govern, que és important. De mitjans de comunicació del govern, doncs, que ens, avui ens faci aquesta, aquesta clausura d'aquest acte. Jo seré molt breu, perquè crec que ha estat un honor poder discutir, parlar sobre la ràdio com un ponent. I per tant agrair-vos la invitació, alcalde, degà, director, companys, amics, gràcies per convidar-me, per convidar com a govern en aquesta 40è aniversari, en aquests 30 anys dels fòrums, no? Que són números rodons i que per tant cal celebrar. Jo quan venia, jo que anaves pensant coses per dir, hi ha una anècdota que segur que l'heu sentit mil cops, però que l'any 81, precisament, quan neix la MTV, com a declaració de principis, posen una cançó que es diu Video Kills the Radio Star. No? És el vídeo va matar l'estrella a la ràdio. Avui en dia la MTV es dedica a fer programes de telerealitat i l'estrella a la ràdio continua ben vigent. No? 40 anys després, la MTV va haver de canviar completament el seu model de negoci, va haver de fer una volta i allò que havia de matar l'estrella a la ràdio ha mort i l'estrella a la ràdio continua al peu del canó. Segurament el fòrum ha servit per veure com anava morint aquella televisió, com anava canviant, com anava evolucionant. No ha mort, estem molt lluny de morir de l'audiovisual i de fet és una de les coses que com a govern ens ocupa i ens preocupa. No només l'audiovisual com a tal, sinó perquè tenim un problema amb la producció, perquè tenim un problema amb la llengua i perquè tenim un problema també amb el consum. Són tres problemes que, com s'ha dit aquí, no són problemes, són reptes. I com a reptes s'han d'afrontar i els hem de solucionar. És el que esperem fer. Aquesta capacitat de superació, aquesta capacitat d'estar al peu del canó, de veure quins problemes tenim, com els afrontem i com els superem, que segurament durant 30 anys s'han fet en aquest Fòrum 10, és un esperit que ens hem d'endur, crec, com a societat, que ens hem de quedar també nosaltres com a govern i que hem de fer aquesta anàlisi per pensar, per veure com ho superem i com anem més enllà. Per tant, agraït per la invitació, felicitar-vos pels números rodons, felicitar el Biel per la música i el professor, a tothom que ha participat de l'organització, els ponents, gràcies per deixar-me participar d'aquest debat tan interessant i agrair-vos la vostra paciència i us deixo anar a veure el Barça espanyol que començava a les 9. Bona nit. Evidentment. Bé, doncs, aquí s'acabaria el fòrum, però hi ha un toc que ens l'ha de posar, que li posem nosaltres per nostres convidats, perquè venir al fòrum a Porreig és una altra cosa. És tenir clar que, a veure, no sé per què, bueno, comencem per què, és igual. Mare meva. Comencem per la Joana. Oh, que heavy. Joana. Heavy metal, això, ja que esteu aquí en música. Ostres. Tinc més cabell aquí que no pas a la realitat. Bueno, és igual. Ai, que guai. Hosti, està molt bé. Aquest és un... Moltes gràcies. És el record del fòrum. Una mica de premi per haver vingut, però no només perquè heu vingut, sinó pel que feu dintre del món de la comunicació. Tots teniu responsabilitats rellevants. Aquí hi ha el Ramon Bertran, que és que després el coneixereu, que és el pintor, que ha fet i fa magnífic aquests retrats. Un retrat que, bé, però aquí Porreig no som només això, o sigui, a part del fòrum, vosaltres voleu que vingueu per la corrida,
La corrida és la festa més important que tenim al poble de Porreig i que ens dona un senyal d'identitat. I per això, doncs, bé, comencem per tu, és igual, tinc tu. No hi ha manera aquí de fer règim, eh? Aquí tenim, ara, aquí. Hola. Eh? Tenim això per tu. Hola. Moltes gràcies, escolta'm. Aquí també, treguis, Joana. Bé. No, donem la cosa aquesta, que si no... La bossa, sí. Senzillament, aquí teniu... Moltes gràcies. Hosti, moltes gràcies. Una bossa per cada un. I encara no m'ha acabat, perquè això és el fòrum i els nostres patrocinadors i estem en directe per la televisió, i així ho veuen, perquè ens ajudin l'any que ve, no? Perquè vegin que... Això, tenim més coses, eh? Això sembla ara que arriben els Reis. Doncs calla bé, calla bé. Sí, sí. Calla bé. Perquè aquí a Porreig fem cervesa. I com que fem cervesa... Mare meva. Tenim cervesa i perquè, com que arriba els Nadals, mireu, aquí en teniu una... Un esprecadun, un aparcadun. No caigui. Gràcies. Gràcies. Bueno, escolta, vinga. Moltíssimes gràcies. I com que arriben els Nadals, aquí tenim les neules. Neules Santirs. Escolta, en Porretxo és espectacular, eh? Neules Santirs. Hauràs de refer el... És el millor que us podem oferir. En Riu-te. Perquè són les millors neules del món. El món RQ. Aquí les teniu. Hauràs de refer el retrat amb 2 quilos més, eh? Moltes moltíssimes gràcies. Gràcies, tu. L'any que ve, quan seran aquestes jornades? Algú em deia... Moltíssimes gràcies. Com és que ve tanta gent? Doncs bé, escolta, perquè nosaltres, més enllà del vostre, de les vostres ganes de parlar de ràdio, veiem que darrere hi ha uns professionals, professionals que deixen la seva feina un dia determinat per fer-ne una altra. La feu per venir aquí a Porreig. I per tant, nosaltres us oferim de tot cor el que tenim. I ara, qui ens ofereix també un comiat avui molt singular és en Xavi Guitó. En Xavi Guitó ens vol premiar amb una música que realment ens porta a pensar moltes coses. Algú l'hem sentit, aquesta música, perquè aquesta música, qui se l'ha fet seva, és el Roger Mas. Per tant, per tots vosaltres i per tota la gent que ha seguit el fòrum durant tots aquests dies i que esperem que l'any que ve puguem tornar amb la mateixa il·lusió i també uns altres reptes, doncs el Roger Mas el podem sentir, però qui sentim ara és el Xavi Guitó amb Jordi. Endavant.
Moltes gràcies i bona nit. Bona nit també a l'audiència que ens està seguint a través de la ràdio, en directe i a través d'internet. Doncs moltíssimes gràcies a tots i fins aquí el fòrum d'aquest any. Moltes gràcies.